I bé, bueno, una altra vegada tenen el nom, les contrasenyes, els llocs on, on penses les fotos, què fas... Saben, com... aquesta altra vegada, perquè clar, en el Facebook no només cliquem fotos i tot això, sinó que anem clicant pàgines de coses que ens agraden, per tant ja saben tot. El nostre gust. Totes les nostres coses ho saben. Saben què t'agrada, la música així t'agrada, el color tal... I de fet, no us ha passat que la publicitat que us surt moltes vegades va relacionada amb els vostres gustos? Perquè tota la informació que tenen ells la venen a empreses o l'utilitzen, empreses terceres, per donar-te la publicitat que a tu t'interessa. Sí. Durant la tarda i la nit del divendres 9 de maig es van dur a terme les últimes activitats d'aquesta Setmana Jove 2014. La primera de totes va anar a càrrec dels monitors de l'esplai Peti qui Peti. En el punt jove van fer una xerrada sobre els perills que les xarxes socials tenen per als joves. Si bé aquest tipus de desconeixement comporta un risc també per a la gent adulta, en el cas dels joves s'accentua, sobretot, perquè cada vegada comencen a tenir contacte amb les noves tecnologies en edats més primerenques. Doncs hem parlat sobre les xarxes socials, hem començat parlant de la privacitat, després hem parlat una mica sobre l'addicció que comportava ser addicte als mòbils i a les noves tecnologies i bé, hem acabat explicant algunes anècdotes que havien sortit per internet, alguns vídeos, alguns twitters que la gent havia penjat sobre problemes que havien tingut amb les xarxes socials. Per això és important no tractar coses molt personals. No enviar fotos nostres despullats, que jo dic que ho fan. No enviar en plan, estic o vaig a treballar cada dia, vinc al carrer, la meva compte bancària, la meva contrasenya és amb el DNI. En plan, temes molt personals que pot arribar a portar uns conflictes. Els aspectes bàsics sobre els quals va tractar la xerrada van ser la privacitat i la seguretat d'algunes xarxes socials o aplicacions de missatgeria instantània, principalment Facebook i WhatsApp, les dues plataformes que més preguntes van generar. Realment els problemes que comporta parlar pels WhatsApp i pel Facebook i tal, altres coses... Bueno, el tema de la privacitat, sí. També. Es sorprenen molt al veure que no és privat sinó és públic, això no ho sabe la gent, ho heu de saber. I també això de l'última connexió, de a quina hora s'ha connectat per última vegada la persona amb què estàs parlant al WhatsApp, és una de les coses que també porta més dilema a l'hora de tenir controlat l'altra persona amb què estàs. El control. Sí. El control és molt bèstia i no som conscients d'això. És important que fem tallers com els que s'han fet avui, que entre tots intentem aconseguir mentalitzar i fer que siguin conscients de quins són els perills i els problemes que pot comportar comunicar-se per les xarxes socials. Sí. El primer problema és el problema de comunicació entre els infants, perquè no, nosaltres trobem amb tothom i ells amb aquest grup, amb aquest sí, aquest no, és molt bèstia la diferència de la nostra edat a la seva. Hace tiempo mis alumnos de sexto de primaria jugaban en el recreo a cosas de críos. Hoy la mayoría tienen móvil y chatean por WhatsApp como zombies. Vamos a sortir des de dalt. I ara ens en van entrar i em van posar coses. Perquè es va acabar obert. I em vaig canviar contrasenya. Que ja fa. Bueno, si també s'ha d'anar molt al món. Tot i que els joves cada vegada estan més acostumats a aquest tipus d'aplicacions, hem de fer èmfasi en el fet que són els pares els que tenen l'obligació i la responsabilitat d'inculcar als seus fills el perill que pot comportar fer un mal ús de les xarxes socials. És inevitable la relació directa de les noves generacions amb les noves tecnologies, i lluitar contra això és absurd, però sí que s'ha d'ensenyar i educar per fer un bon ús i limitar aquest ús a causa de la forta addicció que pot provocar en molts d'ells. I altre cop podem compartir el que hem explicat als anuncis, podem compartir les fotos amb, o la informació amb anunciants perquè et puguin ficar el que t'agrada. Amb infants que tenien, joves, que tenien més de 300 amics al Facebook, no? Que... Però jo aquí no conec, no accepto. Exacte, això està aquí, molt bé. Aquí arriba la cosa, sí. Els altres, si els altres els veus un això dia, estàs fent un ús bastant adequat. A les 7 va tenir lloc el lliurament de premis del concurs de selfies. L'acte va ser presentat per la regidora de Joventut, la Judit Rubio, qui va donar a conèixer les tres fotografies guanyadores de les 13 presentades. Aquesta vegada, el jurat van ser els propis usuaris de Facebook. Contra més m'agrada tingués una foto, més possibilitats de guanyar un premi. Així que moltes gràcies a tots els que heu participat. Hi ha hagut un gran èxit de fotografies penjades i sobretot de gent que ha votat, perquè més de 100 me gustes són morts. Això vol dir que teniu molts amics i que tots ho heu anat molt bé.
El tercer premi, amb 98 magrades, va ser per a la fotografia publicada per la Maria Herrero, anomenada El Café de l'Aliança, valorat amb 20 euros. El segon premi, amb 107 magrades i un premi de 30 euros, va ser per a la selfie publicada per la Núria Marino i feta a les escales del Gavarres. I els 50 euros del primer premi se'l van dur l'Aina Flores per publicar les dues selfies que més m'agrada van aconseguir. Amb 138, la selfie guanyadora va ser Reforestem el bosc. Totes les fotografies les podeu veure al Facebook del Punt Jove. I res més, donar-vos les gràcies per participar, esperem que fem més concursos d'aquests, que us agradi, que participeu, que sigueu joves, palmarenys i solidaris. Així que moltes gràcies. Ja a la nit, la Setmana Jove 2014 va concloure amb la Festa Jove al pati de l'Escola El Soleil. Enguany, amb el títol de Batalla de DJs, una idea impulsada per la Marta González, membre de l'Associació de Joves de La Palma, que amb aquesta festa van voler capgirar el concepte de Festa Jove, portant a terme una votació entre els assistents i veure quins són els estils de música que més valoren els joves del municipi a l'hora de participar en festes d'aquest tipus. Principalment perquè teníem molts problemes a l'hora d'escollir també la música que ficàvem per les festes, teníem bastantes queixes en general de la música que ficàvem i vam decidir fer com una votació per saber quin tipus de música ens agradaria per fer més festes de DJs i bueno, xapolina inclòs. Abans bueno, teníem un DJ, ficàvem una miqueta de petxanga, una miqueta de tot, però bueno, la gent vol estils més especificats, festes més específiques, perquè molts cops el que fem és DJ 3 hores, música variada en general, però volen estils en concret, com una festa de house, una festa de reggae, cosetes d'aquestes, com en bars, tot això. El que volem aconseguir amb aquesta festa és sentir a tots els nois de La Palma que normalment porten punxen música o alguna cosa d'això, i saber quin estil agrada al poble més o menys i poder fer més festes incloses amb això. Des de la JLP ja fa temps que estan conscienciats amb les dificultats per les quals passen els joves actualment, per la qual cosa la seva filosofia de preus és bastant a la baixa. L'entrada a la festa costava 3 euros amb consumició inclosa, si no, l'entrada era gratuïta. En el cas de les begudes, també apliquen la mateixa línia de preus. Així, un cubata costa uns 3 euros i la cervesa o refrescos, 1,5 euros. La festa va començar a les 11 i va acabar cap a 3:15. Van participar-hi 7 DJs amb 30 minuts cadascun per punxar el seu estil musical. El disc-jockey que més vots va aconseguir va guanyar a més 100 euros. Un al·licient que des de la JLP creuen que és important de cara a promocionar i millorar les futures festes. Sabes, per animar una miqueta l'ambient i que tinguin ganes també de participar molts cops amb nosaltres, cosetes d'aquestes. Perquè molts cops fem festes solidàries, a part de la Festa Jove, normalment també fem més coses. I volem que la gent del poble hi participi de qualsevol manera. La cosa està fluixeta i a mi m'encantaria que els joves s'incorporessin al tope, 100%, perquè molta gent es queixa, però si no fem tots una miqueta tampoc podem aconseguir res. Però sí que de tant en tant és fluix. Aquesta nit jo ho veig fluixet. A mi m'agradaria que tots els joves de La Palma fem pinya per sortir una miqueta a l'avorriment. Des del Punt Jove i la Regidoria de Joventut s'ha valorat aquesta Setmana Jove molt positivament, amb una resposta bastant acceptable en gairebé totes les activitats i una participació dels joves i de les entitats del municipi força important, fet que va enriquir i oferir pluralitat a totes les activitats. A continuació, a més, podeu veure l'espot de la Festa del Comerç Just 2014, a la qual l'Ajuntament de La Palma hi està adherit des de fa temps. Aquesta festa a La Palma es va marcar la Setmana Jove i està present també des de fa temps amb una exposició al Punt Jove que poden visitar tots els interessats.